Hola, molt bona vesprada. Així veuen, herba de Sant Joan. També tenim així herba d'olives, és aquesta. Què tinc així a la mà? Raïm de pastor. Esta que segur que la coneixen són garrofes. I, per exemple, aquesta d'ací s'anomena sabina. Avui parlem d'herbes que podem trobar en les nostres muntanyes. Per què? Perquè així, en Teresafort, en el Test de Magazine, anem a estrenar una nova secció cada dimecres que es dirà Natura Propera. Amb qui? Amb Toni Orengo. Estem ja preparats per a parlar del nostre, de la nostra natura, de les nostres muntanyes, del que podem trobar en el nostre voltant, del medi ambient en general, i ho fem de la mà de tot un expert. Ell, en general, és amic de la natura, però el coneixem perquè és amic d'esta casa, col·laborador, Toni Orengo. Molt bona vesprada, Toni. Molt bona vesprada. Bueno, he dit amic de la natura en general, però podem dir també professor de formació professional de temes agrícoles i ambientals. I clar, per què tenim així amb nosaltres a Toni Orengo, el que s'avançava fa uns moments a l'arrencar este Test de Magazine a Teresafort? Perquè la pròxima setmana, Toni, estrenem una nova secció, Natura Propera, en la qual, abans de dir-nos ara de pròpia veu el que vas a dir, anem a donar pas a este vídeo en el que, en un entorn natural, Toni ens presenta aquesta nova secció. Hola, sóc Toni Orengo, sóc professor d'FP de la branca agrària i de temes de medi ambient, i hem pensat a Radio Gandia i Telesafort que seria interessant presentar un programa setmanal sobre la natura, per tal de portar tot allò que ens envolta i que és necessari per a la vida de les persones a les nostres cases. I per això explicarem una miqueta cada setmana pues, utilitat de les plantes, temes d'agricultura ecològica, parlarem de problemes ambientals a la nostra ciutat i a la nostra comarca, farem una miqueta de crítica ambiental també, però sobretot això, divulgar, per a que tot allò que és recent, de temps no massa llunyans, i que han servit per a que les persones arribaren fins al moment en el qual estem, sobretot l'ús de plantes que en mengen, plantes que són medicinals, etc. Espero que us agradi la secció i per això pues, començarem ben aviat. Bueno, així ja hem vist la presentació, Toni, que has fet en el vídeo, en una d'aquestes ja escapadetes a la muntanya. Bueno, et vas dir que portaves algun exemple, algun repertori de tot el que podeu trobar per la muntanya. Després anirem parlant un poc de cadascuna d'aquestes qüestions. Natura Propera. Primer que res, per què aquest nom a la nova secció Natura Propera, que serà el dimecres? Sí, era un nom entre tants, vaig fer una llista de noms possibles, i em va semblar que el de Natura Propera era el més adient pel fet de que és la natura que tenim. Anem a parlar de la natura que tenim al costat, tant en, diguem-ne, físicament, que a pocs quilòmetres de la nostra comarca, o dins de la nostra comarca sempre, però també en el temps. Anem a parlar de coses que, no sé, tractament de plantes o d'utilització de les plantes o plantes que es mengen o plats cuinats que formen part de la nostra història també molt recent i per això, diguem-ne, propera tant en el temps com en l'espai. Una miqueta això és la idea. Però, gràcies a aquesta secció que tens en Hoy por Hoy Gandia, en Radio Gandia Ser, Natural Plat, veiem les moltes possibilitats que tenim en quant a brosses, herbes que podem trobar en la nostra muntanya, que dius tu que tenim ahir, a un tir de pedra. Per exemple, anem a parlar parlaràs d'agricultura ecològica, no? Efectivament. Un dels temes a tocar, bueno, en principi dir que serà això, una secció setmanal d'uns pocs minuts, intentarem que siguin pues això, com píndoles de coses que podem fer cadascú de nosaltres com a ciutadans per millorar el planeta. No? La màxima ecologista és pensar globalment i actuar localment, però es tractaria d'això, que les nostres actituds farem positives i una de les maneres és això, cultivant els nostres propis aliments, pensant que l'agricultura, diguem-ne, massificada, industrial, pues, comporta una sèrie de problemes, que un altre tipus d'agricultura, com seria l'ecològica, com seria l'agricultura familiar, feta per un mateix, pues, es minimitzen si no desapareixen. L'agricultura ecològica feta per un mateix, diguem-ne, pràcticament el seu impacte ambiental és mínim. No... Com per exemple, si has portat, per exemple, aquestes tomaques... Collides de fa, no sé, un parell d'horetes,
i aixes estan fetes per mi i per els meus fills. És una cosa. Estic colorant la tomaca perquè últimament costa anar a, sobretot a grans supermercats, i trobar una tomaca que faci olor a tomaca i que faci gust a tomaca. Això és molt complicat avui en dia. Això és complicat perquè, pel que comentava, que és, per això donaria per un espai molt llarg. Parlar d'agricultura, ja hauríem de dedicar un programa, però d'estos de molts capítols. L'agricultura industrial, el que fa és això, a través d'una sal, a través d'un adob, que és l'aliment de la planta, hi ha molta aigua, fa que la planta creixi molt ràpidament i produeixi una gran quantitat d'aliments, però que al final és això, és una qüestió de salinitat. Quan més sal té un terreny, més aigua absorbir la planta per contrarrestar i ser fet salí. Llavors les plantes el que fan és acumular molta aigua. L'aigua ja sabem que és incolora, i no odora i insípida, no fa gust a res. Per tant, si tu menges una tomaca que pràcticament és aigua en un percentatge molt gran i que realment no ha tingut temps de créixer d'una manera lenta i anar assimilant o constituint tots els elements saborosos que té eixa, que hauria de tindre eixa tomaca, pues les tomàquers avui en dia són industrials i pràcticament són poc gustoses. Sí, ràpid, però no val la pena, no? Aquestes pebreres també són gustoses, no? Aquestes pebreres també són gustoses i sobretot lliures de residus, no? Això de parlar... Sí. És un dels temes que parlarem de l'agricultura majoritària, que encara és l'agricultura química o industrial o... Bueno, la que ve a fer-se. Perquè ja cada vegada som més els coneixements mèdics que asseguren que el percentatge de càncers i d'altres malalties ja no venen tant per la contaminació, ni per el tabac, ni per altres causes, sinó directament per l'alimentació que prenen, que porta una sèrie de residus nocius que el cos va acumulant i que en un moment determinat pues, té una conseqüència molt negativa. Per això l'agricultura hauria de retornar a ser el que va ser fa 60-70 anys, sí. Que en la qual, abans de l'anomenada Revolució Verda, que van aparèixer els productes químics de síntesi que s'utilitzaven per lluitar contra les plagues, diguem-ne, pues hauríem de tornar a això, i és una cosa senzilla, possible, i bueno, cada vegada està més clar. Hi ha més estudis que diuen que l'agricultura ecològica és un fet que és real i que és possible. Que hauria de ser obligatòria. Agricultura ecològica, però també parlem de jardineria ecològica, que també serà... Bé, és un altre vessant, és sobretot la vessant que jo més m'he dedicat professionalment i com a aficionat, no? Intentar, des de menut sempre he anat reproduint plantes, al principi les que teníem per casa, les de tota la vida, que teníem les iaies per dins de casa, i després em vaig una miqueta aficionar a reproduir plantes de la nostra natura més propera. Pues me anava al Calvari de Beniopo i arreplegava, per exemple, garrofes, extreia la llavor i mirava com es podien sembrar les garrofes, i produïa garroferets i lo mateix en carrasques, bueno, i pins, en principi coses fàcils, i després ja pues, vaig estudiar una carrera tècnica que tenia relació amb la natura i ja em vaig especialitzar una miqueta en la reproducció de plantes autòctones, plantes de les nostres muntanyes, que es poden utilitzar en jardineria. Són plantes molt adaptades al nostre clima, sobretot a la sequera. Tenen mecanismes de defensa contra les plagues i, per tant, l'agricultura ecològica al final hauria de ser agricultura nostra, en plantes nostres, i minimitzaríem el consum d'aigua, els tractaments, etc. I a més que diguem-ne, culturalment són plantes que les tenim molt a prop. Sí. Així mateix estic veient un margalló, que és la palmera mediterrània, la palmera nostra, de les quals s'han fet pues, sobretot cabassos, barxes, espardenyes, estores, bueno, molt, abans de l'aparició del plàstic, el teixit fonamental de les nostres comarques era en eixa palmera. I així n'hi ha moltes altres plantes que les estingueren al nostre jardí, a més d'envellir els jardins, pues, podien ser també un fet cultural per als nanos, sobretot, que recordaren la utilitat de les plantes, que la natura i l'home sempre han anat units. Ara és quan els últims anys ens hem separat una mica, però esperem que tornem a unir-nos. També de la teua mà, Toni, anirem coneixent plantes des de medicinals, mengíboles, de tot, no? Sí, una miqueta la idea és això, és eixir al camp. El nostre camp, la Saforenca, és molt variant, hi ha muntanya, tenim camps de secà, camps de regadiu, hortes, tenim marjal, tenim rius, tenim mar, tenim dunes... I en tenim cada de lloc, tot, què diem? Tenim una miqueta de tot, és molt variat. I en cada lloc pues, hi ha unes plantes que han servit des de temps
diguem-ne, molt llunyans per a ajudar-nos en, com a medicina, no? Per exemple, ara he portat una planta que pertoca per aquests dies, que es diu l'herbeta de Sant Joan o pericó, pericó groc. Aquesta és la que està de moda ara, que anem per les dates que estem, no? Efectivament. Per, al llarg de tot el mes de juny, tradicionalment ha de ser el dia de Sant Joan, però si es fa una miqueta abans o una miqueta més tard, tampoc passa res, amb aquestes flors es prepara un oli, anomenat oli de pericó, que és un oli, que és un miracle davant de les cremades de la cuina, se'ls desguita una miqueta d'oli cremant, t'escaldes en aigua bullint, poses una miqueta d'oli i això és mà de sant, diguem, desapareix la coentor, el dolor te'l calma directament. I també va molt bé contra fongs de la pell i contra altres malalties, contra la pell atòpica s'ha utilitzat també. I bueno, es tractarà d'això, d'explicar com podem utilitzar les plantes medicinals de manera casolana, sense haver d'anar a comprar-les en preparat, sinó sí. Recollir-les a la natura i com les podem preparar, una infusió, un alcoholat, un oli, no sé, inclús un herbero que es pot beure, o un patxaran, pues intentarem, uh-huh. intentarem que la cosa siga el més variada possible i d'alguna manera, pues d'una manera clara i senzilla, pues coses que s'han fet en altre temps i que han estat en procés de desaparició, pues tornar, sí, que anem a recordar-les. Sí. No sé si d'aquestes herbes, plantes que tens ací damunt, per exemple, aquesta d'ací, esta què és? Eixa l'he portada perquè és una cosa curiosa, eixa, entraríem en el també, dins de la secció, algun dia parlarem de qüestions negatives, dins de la natura. Això és una planta que és invasora. Això l'ha replegada en la muntanya, una planta que s'utilitza en jardineria, però resisteix molt bé la sequera i s'escampa molt, diguem-ne, té un potencial de reproductiu molt alt, i de tal manera que està reproduint-se per les muntanyes. En plena muntanya és una planta que, jo el dic, es diu lantana o bandereta espanyola, perquè la major part tenen la varietat més principal, té flors roges i grogues, du bandereta a Espanya, sí. I és això. A l'invadir els terrenys, el que fa és tapar altres plantes, desapareixen les plantes, diguem-ne, pròpies d'aquest lloc i aquesta planta va escampant-se, igual que passa en diferents animals i diferents plantes. Llavors, hauríem de conèixer-la, no utilitzar-la en jardineria i sobretot començar ja, perquè s'està escampant d'una manera, vamos, molt ràpida, i hauríem de començar ja les institucions a lluitar contra aquesta, diguem-ne que és una plaga, però és una plaga, sí. Que al final cobrirà totes les nostres muntanyes. Per tant, podem dir, Toni, que així com es recomana que si no coneixem realment les brosses, si anem a passejar per les muntanyes, no es començar a arrencar com un boig, aquesta sí. Recomanaria que si vam aquesta, si l'arrenquem, aquesta sí que estaria fent un favor. Això s'haurien d'encarregar realment les forces públiques, sí. D'alguna manera controlar les plantes que són un problema. I aquesta d'ací? Bé, això l'he portada pel que comentàvem abans. Això és una sabina, una planta, un arbust nostre, i que el podem utilitzar en jardineria i simplement, igual que la del costat de les floretes morades, sí, això és un espígol, l'espígol dentat, i l'he portat per dir que simplement són plantes que les podem utilitzar al jardí, inclús a casa, que són molt fàcils de reproduir. Pues, també algun dia parlarem, per exemple, com reproduir aquesta planta o altres paregudes. Això és el fruit madur, i dins mm-hmm. estan les llavoretes, es treuen les llavors, es netegen una miqueta, es sembren i, diguem-ne, i podem tindre una planta nostra, molt semblant a xipre, la podem tindre a casa, és una planta molt resistent a la sequera, no té plagues, una planta bonica, d'un verd fos molt bonic, i això ho podem fer a casa, nosaltres mateixos, és molt didàctic fer-ho amb els fills o fer-ho en les escoles, una proposta que podem aportar, diguem-ne, pues, com fer-ho, no? No tot el món sap que les plantes es poden reproduir d'una manera senzilla, la majoria de plantes tenen un procés, però si el coneixes és senzill. Llavors tractarem de donar a conèixer aquests mecanismes, aquests processos de reproducció de les nostres plantes. I també és important perquè cada planta té la seva època de l'any. Això, gràcies a la teva secció de Natural Plant, vaig aprenent que es dius, pues ara és temporada de... És important saber per a que mantinga totes les seves propietats, sobretot a l'hora de menjar. Per exemple, la herba de Sant Joan és ara quan es cull. I cada, per exemple, una altra de les coses que parlarem molt important són les plantes mengibles, les plantes que tradicionalment s'han fet servir com a verdura, sí. Per fer els tradicionals pastissets, però també les camarotges, els gicsons, les roselles, els conillets, moltes altres, i
bueno, ja n'hem parlat a la secció d'Hoy por Hoy, n'hem parlat de més de 80, pues algunes d'elles, les principals, també les tocarem d'una manera més visual, en diguem-ne, la tele es pot veure la planta, reconèixer-la d'una manera més... I cada planta té una època de recollida. La majoria són durant la tardor i hivern, per exemple les camarroges i els gixons, altres són en primavera, diríem les roselles, a l'estiu pràcticament desapareixen les plantes que en mengen, però el que farem serà això, cada temporada proposar que la gent isca al camp, i potser en cada secció pues, parlem de dos o tres plantes, sí. Que simplement deixint a pocs centenars de metres del nostre poble, de la nostra ciutat, les trobarem fàcilment i podem formar part de platos saborosos i saludables sí. en la nostra casa. Jo crec que una de les que més identifiquem bona part de la gent és aquesta, no? El raïmet de pastor. Ixa és la planta mengívola per excel·lència, ixa i la camarroja, diguem-ne. Però ixa és la planta que tradicionalment utilitzàvem en... I una miqueta el nom de natura propera és per això, també per a apropar, no? Per dir, jo quan era menut recorde que anàvem de menjar paella per allà al camp, en els amics dels pares i això, i l'ensalada sempre tenia un grapat de raïmet en samorra per damunt de l'ensalada. Sí. I avui això pràcticament ha desaparegut. Un bar de Gandia continua fent-ho, i bueno, tinc el gust de dir que és el bar Sánchez, el de Salva, sí. I de ser una salutació, i és una planta facilíssima de trobar, és abundantíssima, i encara que ara no és temps, simplement agafaríem els brots més tendres, els escaldem una miqueta en aigua, preparem una samorra en aigua i sal, una miqueta de llima, i després els saboritzants tradicionals, pebrella o timonet o setjolida, o unes fulles de llorer o fenoll, cadascú el que li agrade, i es deixa un temps, i als 20 o 30 dies ja pots menjar perfectament. És una planta molt saborosa que forma part de la nostra història, que és una història que no hauríem de perdre. Anem a recordar-ho, aquest és l'objectiu. No anem a desvelar-ho tot així, també parlaràs des de crítica ambiental, local, comarcal, comentaris de llibres ambientals, parlar de l'entorn natural tan variat que tenim a la Safor, tot això en aquesta secció Natura Propera, que recorden, s'estrena este pròxim dimecres i a partir d'este dimecres, cada dimecres, totes les setmanes, pegadet al test de magazine a Telesafor, Natura Propera, amb Toni Orengo, que ens portarà per les nostres muntanyes per a reconèixer tots aquests elements que formen part de la nostra història. Toni, efectivament. Gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a tu, Dani, per portar-me a presentar-ho. I es deixem dur, molt per bé. La natura. Que així no siga. Es moltes gràcies. Adéu, Toni. Adéu. Natura Propera. Aprenguem nota cada dimecres en Telesafor. Augmentem els nostres coneixements del nostre medi ambient, de les nostres cerveses. Així tenim una xicoteta de representació, anirem coneixent de la mà de Toni Orengo aquesta natura tan rica que tenim a la nostra comarca. Posem el punt i final del test de magazine a Telesafor. Per la nostra part, no res més. Que passen un bon cap de setmana i la setmana que ve més, així, en Telesafor. Espai patrocinat per Llibreria Ambra. Hola, bon dia a tots i a totes. Jo sóc Lola, estic ací a la Biblioteca Infantil de Gandia. M'he vingut a la part dels més xicotius a la biblioteca perquè vos vull contar una nova adquisició, un nou material que entra a formar part de les col·leccions de la biblioteca. Mireu, les biblioteques són llocs que estan fets per a totes les persones, sense cap distinció, ni de color, ni d'intel·ligència, ni de sexe, perquè els llibres, a més, no ho distingeixen. Aleshores, no tots els xiquets, no totes les persones són iguals, no tots tenen el mateix camí en l'aprenentatge, i gràcies a una persona, al més valuós que tenen les biblioteques, que són els seus usuaris, hem descobert este material que tenim ací a la taula. Mireu, de fa temps a la biblioteca teníem llibres de l'editorial Calandraca, estan fets per una associació que s'anomena VATA, que treballa per a xiquets en autisme o en espectre d'autisme. Estos llibres estan molt bé perquè treballen per pictogrames, però esta usuària es va comentar que hi havia un material superinteressant i el que hem fet és comprar-lo. Comprar-lo per a que totes aquelles persones que tinguin aquesta necessitat o vulguin utilitzar-lo puguen vindre. Mireu, són unes caixes
Són una col·lecció, uns són Anna i altres són David, que fan coses quotidianes. Van al mercat, van a l'escola, van a nedar, van al poble. I el peculiar d'aquesta col·lecció és que treballen els pictogrames. És dir, que fàcil és treballar amb dibuix paraula, paraula dibuix, per a aquells xiquets que es costa un poquit més l'aprenentatge. És un dibuix superfàcil. Així està la il·lustració gran i així estan els pictogrames. Però a part del llibre, aquestes caixes porten unes fitxes soltes, mireu, que són aquestes, per a que vosaltres pugueu jugar amb els xiquets i fer-los entendre aquelles situacions que vosaltres que convenies. I a més, també du unes imatges del conte. Mireu, nosaltres ens hem adreçat als centres de Gandia que treballen amb xiquets d'aquestes característiques. Hem parlat també amb molts professors per a que diguin als familiars que aquests materials estan a la biblioteca, perquè volem que tots els xiquets puguen utilitzar-los i puguen ser uns bons lectors, perquè aquest és l'objectiu d'aquests llibres. Moltíssimes gràcies i recordeu, les biblioteques som inquietes, estem sempre intentant innovar, crear i estem sempre a la vostra disposició. Benvinguts a la biblioteca. Llibreria Ambra ha patrocinat aquest espai. En el test de Magazine Telesafor ens agrada cuidar la nostra imatge, ens agrada vestir bé, per això confiem plenament en el grup Dimendi. Ja saps, en el carrer Major trobaràs Dimendi i TN5. En Dimendi, per exemple, per a elles es pot trobar línia de vestir jove per als teus esdeveniments i els moments especials. Així trobaràs tot el que busques i, sobretot, el que més t'afavorís. I també així en Dimendi, per a elles trobem les millors marques, com és Guess o Marciano en exclusiva. Però en Dimendi no només roba per a elles, també per a nosaltres, els homes. I nosaltres també així en el grup Dimendi trobem la millor qualitat i els millors dissenys. Per exemple, per a aquests moments tan especials podem trobar així els millors trajes de les millors marques. Per exemple, Antoni Morato i Dorego i Novoa. I per a fer la compra més fàcil, així en el grup Dimendi, al carrer Major, quan fas la teua compra, exigis el teu tiquet, te'l donaran. El tiquet per a que tisca gratis l'aparcament en els parquings subterranis de Serpis i Prado. Així és que no tens excusa per no acudir al grup Dimendi. Així trobaràs el que busques, la millor qualitat i tot amb un assessorament professional. Grup Dimendi, el carrer Major, Dimendi i TN5.